Són els primers pelegrins valencians que arriben de Madrid. Arriben cansats, però molt contents de tot el que han viscut, i sobretot amb nous amics i la seva fe reforçada. Saben que esta és una experiència única. Hem vist el Papa a 2 metres, hem conegut a molta gent jove, com nosaltres, en fi, inolvidable. El cansament per les llargues esperes i els capritxis de l'horatge no els han desanimat en cap moment. Molt cansat, la veritat que ha sigut un viatge molt curtet, d'un espai de temps molt breu, però ho hem passat de meravella i disfrutant de cada minut que hem estat allí. Mos plogué, feu fred, feu calor, ha passat de tot, però una experiència per a repetir. També els pares estan molt orgullosos que els seus fills hagin participat en esta jornada. Molta alegria i molta satisfacció, no? Pues d'haver fet un viatge, l'experiència que hem viscut i de tot això. Ara tots tenen un nou objectiu, assistir a la pròxima Jornada Mundial de la Joventut que es celebrarà en el Brasil el 2013.